Hola, Miqui, estem aquí a la plaça de la Corona amb en Pep dels Blancàrium de Blancs. Què és el que esteu fent aquí, que l'any passat ja vau començar a fer? Bueno, doncs bàsicament hem intentat amb els Blancàrium ajuntar el màxim de blancs petits possibles per ensenyar-los com es tira la corda, com es tira la corda, la força blanca, i així per intentar guanyar d'una vegada per totes la corda infantil, que és d'ara. Molt bé, ens expliques aquesta prova, per exemple, bueno, què és el que estan fent? Aquesta prova és un tensiòmetre així una miqueta manual i casual, i és bàsicament, demanem als nens que estirin el màxim de fort possible per dir-los quanta força faran a l'estirada de corda. Aquí s'ha colat un blau, em sembla. No passa res. Anem a veure la resta de proves que teniu. Els blancs, per tradició, últimament esteu guanyant sempre la corda d'adults. El que costa és la dels infants, no? Exacte. Per això ho munteu. Quina és aquesta prova? Per exemple, aquesta prova és la prova seria d'ensenyar la tècnica i l'estil de la corda blanca, que és ens ensenyem als nens a com posicionar-se, com agafar la corda i com fer el moviment d'estirar, perquè al final puguin estirar el més fort possible. Molt bé, es veuran les generacions futures si això es nota, no? Tenim una altra prova més enllà. Anem a veure quina és. Un altre mètode d'entrenament és aquest, Pep. Ens expliques què potencia això? Sí, bueno, aquest és bàsicament és posar tot en pràctica el que els hem estat ensenyant durant les activitats. I és, bueno, és un cop així que pesa molt i és fer un simulacre de com serà la estirada real a les 7. Contra els blaus. Encara queda una cosa més, que em sembla que és la més especial. Ens expliques sí, què són aquells gots? El nostre secret. Anem a veure-ho, anem a veure-ho. Sí, tant. Doncs us explico, és els Blancàrium, hem fet una poció màgica, perquè els donem als nens a l'acabar el còrdum, i és una poció que ens dona molta força i tot el necessari per guanyar l'estirada. És una recepta secreta, que hem portat una recepta antiga, del romana, molt antiga, i molt secreta, i ja veurem, veiem si funciona, no? Molt bé, segur que sí, perquè em sembla que amb tot l'entrenament i a més amb això, funciona segur. Ho deixem aquí, tornem al plató per veure la resta d'activitats d'aquests dies.